Berlín. Si li sembla, eh? Des de Berlín, al costat de Carles Puigdemont, Quim Torra emplaça Mariano Rajoy a trobar-se on i quan vulgui. Entre altres coses, que ara hi entrarem. Vostè com valora aquest primer acte d'agenda de Quim Torra a Berlín? A veure, jo separaria les dues coses. Ell fa un gest, diríem, de reconeixement a Carles Puigdemont, que, en fi, és una cosa, per dir-ho així, seva, però jo em vull quedar políticament amb l'anunci, per dir-ho així, amb la declaració. I a mi em sembla magnífic que la primera, diríem, preocupació política, diguem-ho així, del nou president sigui establir un diàleg amb el govern d'Espanya. Jo crec que això és molt bo i faria molt bé a Mariano Rajoy de dir, escolta'm, el dia que tu prenguis possessió, l'endemà. Sembla que les coses aniran per aquí. És a dir, creu que trigarem pocs dies a veure aquesta reunió? A mi m'agradaria. O ens encallarem en un... Qui ha d'escriure aquí? No, per favor, que no tornin a fer això, que ja l'hem vist, aquesta pel·lícula. No, no, jo crec que tots dos s'han emplaçat ja. Lo normal, lògicament, és que primer sigui la presa de possessió o fins i tot la formació de govern, però això hauria de ser immediat. Més que res perquè el pas del temps ens ha demostrat que les coses tendeixen a enredar-se. I, per tant, si hi ha una possibilitat de començar un diàleg, com més aviat, millor. Vostè ha demanat hora, també, ja, per veure's amb Quim Torra? Jo, quan prengui possessió, jo amb això soc molt tocat i posat, quan prengui possessió serà el primer, com he fet sempre, amb tots els presidents. Per cert, anirà a la presa de possessió? Oh, i tant. Escolti'm, és que... No, vull dir, com que estem ara en el debat sobre com serà aquesta presa de possessió, a totes les preses de possessió que hem revisat a l'hemeroteca, hi van tots els partits de l'arc parlamentari. És que és com ha de ser. Com, per exemple, en el Parlament, dilluns, un cop elegit, ens van posar drets en senyal de respecte. Jo crec que, com en aquest país, una de les coses que s'ha malmès una mica és el respecte, la recuperació del respecte vol dir, entre altres coses, gestos com aquests, que també són de normalitat institucional. El president de la Generalitat és una peça institucional especial. No és només cap de govern, és cap d'una institució. I, per tant, nosaltres volem tractar-lo com a tal, advertint que si ell mateix desvirtua el seu paper, doncs això ja seria una altra cosa. Però volem jutjar sobre fets i no sobre intencions o deixar-nos endur per prejudicis. Ara anirem a quin vol ser el paper del PSC en aquesta legislatura, però és aquesta tarda? És a dir, vostès els han convidat? Que jo sàpiguin, no tinc cap notícia que sigui avui. No he rebut cap correu, almenys dels que he vist, no hi havia res. I, per tant, ara no ho sé com ho estan fent, vull dir que... Però vaja, jo no tinc notícia que la presa de possessió sigui avui. I pot ser que si no en té notícia sigui que no l'hagin convidat? No ho sé, no en tinc ni idea. M'estranyaria, perquè aquestes coses... El protocol, que és una cosa que a vegades critiquem molt, però precisament està fet per evitar errors com aquests. Imagini's vostè el titular. No es convida els partits a la presa de possessió quan s'havia fet sempre. És un mal titular. Com l'evites? Seguint el protocol que s'ha establert en altres ocasions. Es fa al Palau de la Generalitat, és un acte que no és excessivament llarg, amb certa solemnitat, que pot tenir, sempre ha tingut elements de crítica, quina és la fórmula concreta... Sembla que serà la mateixa que la de Carles Puigdemont. En el discurs, quines al·lusions fas o no fas, etcètera, no? Qui va o no va, però vaja, nosaltres la previsió que tenim és anar-hi. Senyor Iceta, després hauria de venir la formació de govern i, per tant, la presa de possessió d'aquest govern. Quim Torra hi va manifestar el seu desig de restituir tots els càrrecs que van ser cessats, no només els consellers que així ho vulguin, sinó, per exemple, es va parlar també del major Trapero. El PSC en això hi posarà algun impediment? No, el PSC creu que és un error posar a llocs de responsabilitat gent que no la pugui exercir. Imaginem-nos, podíem tenir de vicepresident de la Generalitat a l'Oriol Junqueras. Bé, ell ja ha dit que no, però imaginem. És possible això legalment en aquests moments? Sí que ho és. És convenient? No. I jo suposo que per això Oriol Junqueras ha declinat aquesta possibilitat. Per tant, nosaltres no ho faríem, creiem que és un error, però això és una decisió del president de la Generalitat. En tot cas, aquesta restitució no justificaria mantenir el 155, el seu criteri? No. Des del meu punt de vista, no, perquè el 155 només és justificable quan es produeixen il·legalitats. I pel que jo sé, que no soc jurista, les persones que en aquests moments estan a la presó tenen els seus drets, tenen la presumpció d'innocència, poden ser nomenats. El que passa és que després potser no podran anar a les reunions i això ens portarà altres problemes, no podran comparèixer al Parlament a retre comptes de la seva actuació, però nomenats jo crec que no hi ha impediment jurídic. Ara, li dic, jo no ho faria, crec que és un error. Però la llei de presidència contempla aquests comissionats o fins i tot aquestes viceconselleries que en alguna ocasió s'havien fet servir. Sí, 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 hi ha mecanismes de suplència. Això està establert per la llei. Però, clar, nomenar algú
que saps que permanentment haurà de ser, haurà de tenir una suplència, home, jo crec que és un error. I després hi ha aquí una, també una incògnita, i és si en el moment d'acabar, diríem, la instrucció del sumari, el jutge, quan tanqui efectivament l'auto de processament, depèn de quins delictes atribueixi, pot demanar també la suspensió dels càrrecs, diríem, públics que siguin objecte de l'acusació. Per tant, ens podríem trobar, en fi, que d'aquí, jo què sé, un mes, dos, quan sigui, doncs ja no puguin ser ni això. I mentrestant tampoc hagin pogut exercir. I per tant, jo no ho faria. Jo crec que entenc la lògica, el president diu, aquí ho hem de deixar tot com estava. Però és que tot no ho podrem deixar com estava. D'entrada, avui el president és ell i no Carles Puigdemont. Per tant, el govern serà el govern que ell formi, no el govern anterior. I a més hem vist en aquest cas ja els consellers i conselleres d'Esquerra Republicana que han declinat ser nomenats de nou. Menys Toni Comín, hi ha un dubte. Bueno, jo sé els que sé, els que no ho sé. Però vaja, per què ho deuen fer? Home, primer, per considerar que la funció que han d'exercir no la poden exercir com Déu mana al 100%, i després també potser perquè també pensen que per la seva estratègia de defensa això és un embolic addicional. Miquel Iceta, anem a la legislatura. Abans que Quim Torra hagi pres cap decisió, perquè no n'ha pres cap, la CUP ja considera que està fent autonomisme, i ahir ja li va aixecar una carpeta vermella en relació a aquesta oferta de diàleg amb l'Estat, i en canvi Ciutadans ja considera que ho està vulnerant tot i que això justifica no només mantenir, sinó ampliar el 155. Bueno, jo crec que, anem a veure, la CUP, entre cometes, té raó, perquè ells diuen que no volen cap mena de negociació i diàleg amb l'Estat. El que passa és que, en aquest cas, he de dir, el president Quim Torra, el candidat Quim Torra, en el seu discurs va parlar d'un diàleg sense condicions. Jo fins i tot em vaig permetre la broma de dir, escolti'm, això que ha dit ho sabia la CUP, no? Perquè ja es veia que la CUP no acceptaria això. Però ell ho va dir. Per tant, des d'aquest punt de vista, es pot criticar com tot, però no se li pot retreure que no hagués avisat. I en el cas de Ciutadans, jo crec que se'ls hi veu com una salivera. Escolti'm, el 155 no és bo. Si s'aplica és perquè s'ha produït una il·legalitat. Per tant, no desitgem que es produeixi la il·legalitat. No ens posem la bena abans que la ferida. El 155, a més, els que som molt legalistes, i jo pensava que Ciutadans ho era, saben que després de prendre possessió el nou govern, cessa l'aplicació del 155. Per tant, prorrogar-lo és impossible. Es podria eventualment decidir aplicar-lo de nou, però en funció d'una il·legalitat, no d'una presumpció d'il·legalitat o d'una malquerença o d'una animadversió. O d'un discurs. És que un discurs... Anem a veure, aquest país és veritat que cada cop costen més les coses, però la llibertat d'expressió, home, és veritat, té algun límit, però empara moltíssimes coses. I, per exemple, el president Quim Torra diu, jo vull fer república. 155, no, miri, no. Ara, jo faig un acord de govern, faig un decret o faig una llei que vulnera la legalitat. Llavors estem en un altre supòsit. Vull dir que no, deixem respirar. Doncs anem a quins són aquests supòsits, perquè ahir es van trobar Mariano Rajoy i Pedro Sánchez a la Moncloa. El comunicat és calcat, senyor Iceta. O no, naturalment, imagini's que fos indiferent. No, li dic perquè no hi ha cap matís entre la posició del Partit Popular i del PSOE en aquesta qüestió. Amb el que van acordar ahir, no. Clar que hi ha més que un matís. El PSOE vol un diàleg polític, creu que el camí és una reforma constitucional, s'ha encaparrat, si em permet l'expressió, amb aquesta comissió del Congrés que ha de revisar el model territorial. El PSOE té una posició. Ara, amb el que s'han posat d'acord, s'han posat d'acord. Per tant, les finances de la Generalitat, vostè també creu, i ara ja li pregunto al primer secretari del Partit dels Socialistes Catalans, que cal mantenir-la com estava el 2015? Jo crec que sí, això és abans del 155, que ja va bé que vostè precisament posa la data. Jo crec que fins que no canviïn molt les circumstàncies, és prudent de fer-ho. Això va ser una decisió només per Catalunya, emparada en la llei d'estabilitat pressupostària per un control polític. Jo aquesta no la tocaria. Per què no? Entre altres coses, perquè encara no sabem si el president de la Generalitat s'ajustarà a la legalitat. I, per tant, jo en aquest cas entenc que és prudent dir, escolta'm, com això ja ho vam decidir abans i anava fent, ho mantenim i ja veurem. No em sembla... El que sí que em va semblar una mica imprudent, des del punt de vista dels interessos de Catalunya i de la Generalitat, és que el president de la Generalitat no volgués dir que s'ajustaria a la legalitat. Perquè això és el que, entre altres coses, justifica la continuïtat de mesures com aquestes. Si el president de la Generalitat hagués dit, escolti'm,
No pateixin. Jo aquesta legalitat no m'agrada, la vull canviar, crec que és nefasta, però mentre sigui la legalitat vigent jo la compliré. El govern d'Espanya no tindria cap motiu per mantenir mesures de control que no se justifiquen. De totes maneres, recordem-ho, aquesta té a veure amb el fons de liquiditat autonòmica. Sí, però és una mesura expressa per Catalunya amb una justificació ja política pel tema de sufragar o no despeses relacionades amb el full de ruta de l'anterior legislatura. Clar, és que si vostè diu jo penso utilitzar diners públics per una cosa il·legal... Perquè dèficit no n'hi havia en aquell moment, que és pel que està feta la llei d'estabilitat pressupostària. Ja va ser una aplicació una mica discutida i irregular. Ad hoc. No, irregular no. La prova és que està aquí i des de fa almenys 2 anys. Si tu dius, jo penso fer coses il·legals, et pots trobar que algú et digui, bueno, quan les facis ja et castigaré, però mentrestant et vigilaré. I això és el que li ha passat. Jo crec que hagués estat molt millor fer una espècie de reset, però això implicaria que el president de la Generalitat digués una cosa que no ha dit, que és que es pensa ajustar a la legalitat. I, per tant, el govern d'Espanya, aviam, se l'ha acusat per molts d'anar molt tard. Jo també l'acuso d'anar molt tard amb el diàleg. Però alguns l'acusen també d'anar molt tard amb la reacció a les coses que passen. I, per tant, de la mateixa manera que crec que cal aixecar el 155, com estava previst quan es formi govern, mantenir mecanismes de supervisió mentre les coses no s'aclareixin una mica més, em sembla d'una elemental prudència. Vostè parlava abans que a Ciutadans se li veu la salivera. Mariano Rajoy es reuneix amb Albert Rivera demà i aquest comunicat el que diu és que convida els altres partits a sumar-s'hi. Aquest comunicat ja ha estat qualificat per Rivera de tou. Home, i tant. No dissol la Generalitat, no manté el 155. Jo crec que demà, puc equivocar naturalment, però crec que Albert Rivera anirà a Moncloa per dir el 155 s'ha de mantenir, passi el que passi. Inés Arrimadas pensa el mateix? Això li hauríeu de preguntar a ella, però suposo que sí, però no ho sé, li hauríeu de preguntar a ella. Jo crec que la posició de Ciutadans és la que és. El que passa és que jo crec que això és el que ha motivat, entre altres coses, la reunió d'ahir, i és el que ha motivat el comunicat que em va sorgir, perquè jo crec que el govern d'Espanya vol apuntalar una posició política que és de legalitat i, per tant, d'aixecament del 155, i intentar eixamplar un consens polític, però que no impossibiliti un diàleg. I em fa l'efecte que la posició de Ciutadans, més aviat, el que pretén és impossibilitar el diàleg. Vull dir que no se sosté, perquè ells que volen aparèixer tan legalistes, com dius tu que s'ha de mantenir el 155 si no s'han produït actes il·legals? Un cop es produïssin, podries demanar-ho, i efectivament caldrà discutir i veure què es fa, no? Però, preventivament, tu no pots aixecar l'autonomia, tu no pots intervenir les institucions d'autogovern. Què seria un acte il·legal? Perquè ara em temo que entrarem en el debat d'analitzar amb lupa què justifica mantenir o renovar el 155, o tornar-lo a passar per Consell de Ministres i Senat, que crec que és el procediment que hauria de ser, o què no. Perquè en aquest comunicat, senyor Iceta deia, per exemple, que Pedro Sánchez i Mariano Rajoy havien coincidit en rebutjar qualsevol intent de posar en marxa estructures polítiques diferents a les úniques vàlides, que són aquelles contemplades en la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Quim Torra ha parlat d'un procés constituent, no ha parlat d'on fer-lo, tampoc, no ha parlat de fer-lo dins del marc de les institucions catalanes, ha parlat, per exemple, d'una assemblea d'electes. Aquestes iniciatives polítiques serien susceptibles de renovar un 155? Des del meu punt de vista, depèn de com es facin. Si jo dic, perquè, escolti'm, assemblea d'electes no n'hi havia una. És que jo m'he perdut ja una mica, però jo crec que se'n va fer una, i tenien fins i tot una web. És a dir, si tu, uns electes, volen associar-se, pel que sigui, això no és il·legal. El que sí que seria il·legal és si això se li dona un rang institucional en el sistema de la Generalitat. Això sí, però si uns electes es volen associar, si algú vol organitzar... El Consell de la República, l'Espai Lliure d'Europa, és una institució... Si és una institució, per dir-ho així, privada, sufragada amb fons privats, i les seves decisions no vinculen les institucions de la Generalitat, a mi com si volen, amb respecte, com si volen muntar la colombòfila. Vull dir que hi ha coses que es poden fer, altres que no es poden fer, i algunes que poden ser discutibles, però que els independentistes volen muntar els seus instruments de coordinació política, tenen tot el dret. El que no tenen dret és que aquestes institucions o aquests organismes o aquestes entitats substitueixin o suplantin les institucions de la Generalitat. Això jo crec que és el punt, per dir-ho així, filipino.
que ells vulguin tenir les seves estructures de coordinació o satisfer d'alguna manera un reconeixement que consideren imprescindible de Carles Puigdemont? Això és el seu tema. El problema és quan digui no, és que el que decideix el Consell de la República és com si ho decideix el govern de Catalunya. Mira, això no. Per exemple, això vostè no ho pot fer. Per exemple, que no ho ha dit Quim Torra, però aquest procés constituent estava contemplat dins la llei de transitorietat jurídica i fundacional de la República. I abans es va fer, recordi, en el Parlament una comissió d'estudis o el procés constituent? Escolti, en el qual... aquesta comissió d'estudi ha portat gent davant de la justícia, Oh, clar. Sí, sí, sí. És que, vaja, alguns ja vam avisar... Una comissió d'estudi, Bueno, no, la comissió no, les conclusions. És que eren unes conclusions de traca i mocador. Vaja, jo és que vaig... nosaltres, que no vam participar a la comissió, però sí vam participar en el debat quan es va portar les conclusions de la comissió en el Parlament, i eren d'aurora boreal. Entre altres, trencaven absolutament el meu criteri la democràcia, la separació de poders i la lògica de les coses. Però eren les conclusions d'una comissió d'estudi. Sí, però es volien aprovar per un ple del Parlament. És que aquí, com a vegades, si és jocs florals, és un altre capítol. Si un vol fer conferències, papers, resolucions... Per tant, el tema és que el que passi pel Parlament... El que passi pel Parlament o el que sigui una resolució de govern. Això són les resolucions, diríem, que vinculen i que estan subjectes al control legal. Les altres, a mi sí. Escolti'm, hi ha partits que diuen volem la independència i estan en el seu dret. Això algú podria dir no és legal. Bueno, no és legal. És legal voler la independència. El que no és legal és forçar-la contra les lleis. Això és una altra cosa. Una altra de les coses, de les propostes de Quim Torra, és recuperar les lleis del Parlament, algunes d'elles aprovades amb el suport del PSC, suspeses pel Tribunal Constitucional. Quina posició prendrà el PSC quan això passi? Doncs depèn, perquè, miri, per exemple, va dir una que jo crec que potser no estava ben fixat del tot, perquè va parlar de la llei de canvi climàtic. Bé, doncs aquesta llei resulta que en aquests moments és absolutament vigent, perquè el Tribunal Constitucional, que efectivament va admetre a tràmit el recurs presentat pel govern d'Espanya, al cap de 6 mesos va decidir aixecar la suspensió. O sigui, aquesta llei avui és vigent, fins que no hi hagi una sentència i en funció del que digui la sentència. Perquè la suspensió és per 5 mesos i si no s'ha resolt... Exacte, si no s'ha resolt... I, per tant, jo fer l'esforç de negociar i recuperar lleis que creiem que són justes i de negociar... Si nosaltres ens hem queixat moltes vegades, hi ha un procediment que s'ha utilitzat sovint, que és que quan el govern d'Espanya considera que una llei no és constitucional, en comptes de portar-la directament al tribunal, estableix un procediment de negociació amb la institució autonòmica que correspongui, en aquest cas la Generalitat. Jo crec que en alguns d'aquests casos una negociació hagués permès ajustar i tocar vores. Ara, hi ha lleis i lleis. Per exemple, també s'ha suspès i anul·lat la llei del referèndum. Aquesta no sortirà, diríem. O la llei de transitorietat, jo suposo, clar. Jo, si fos Quim Torra, també potser voldria nomenar el president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, com establia aquesta llei, però aquesta llei no es recuperarà. I les de caràcter social? Les de caràcter social... Pobresa energètica... Jo aquestes ho intentaria, veuria efectivament si hi ha algun problema competencial i buscaria la forma de salvar-ho. Home, jo crec... Vaja, no em vull ficar on no em demanen, però això hauria de ser un dels punts que els presidents Torra i Rajoy haurien d'abordar. Jo, escolta'm, aquí hi ha... Ell va dir 16, suposem que són 16, 16 lleis impugnades. Hi ha algunes que ja sabem que no tocarem vores, la del referèndum o la de transitorietat jurídica, però les altres, per què no creem un grup que miri quins són realment els problemes o les, diríem, les friccions competencials, aviam si trobem una bona manera de solventar el problema competencial i mantenir el que era l'objectiu d'aquestes lleis, que és dotar la Generalitat d'instruments molt potents per intentar fer més justícia social. Jo crec que això és un camí i que s'ha d'intentar, clar. Escolti'm, vostè, a la investidura fallida de Jordi Turull, quan va llegir el programa, diu, escolti'm, si gairebé el podríem pactar. Quim Torra, en el seu primer discurs d'investidura, va venir a dir que no explicava programa perquè assumia el de Jordi Turull. Això vol dir que es poden posar d'acord amb més del que pugui semblar a priori amb aquest nou govern, fins i tot amb un suport als pressupostos? El suport als pressupostos el veig més complicat perquè aquest va molt lligat precisament a avalar el conjunt de l'acció de govern. Ara, per exemple, ara recordo, no?, que ho vaig mencionar en el replicant a Jordi Turull, si es fa una llei o un pla per l'economia circular o contra la gentrificació, escolti, clar que volem participar.
I si ens posem d'acord, clar que hi estarem d'acord. Per tant, amb moltes polítiques de tipus sectorial, si és el millor, per exemple, el president Torra, en el seu discurs com a candidat, que no va dir masses coses concretes, però una que el primer dia em refereixo sobretot, va parlar del pacte per la indústria. Escolti, a favor, però si l'hem subscrit. I, per tant, si el govern desenvolupa un pla que nosaltres ja hem subscrit, estarem encantats de donar-li suport i continuïtat. Vull dir que aquí hauríem... Jo ja sé que és molt difícil, però entre el fer república i el fer país, nosaltres estem més amb el fer país, i si en el fer país hi ha possibilitats d'acord amb el govern, doncs, escolti'm, no tindrem cap recança, com no n'hem tingut mai amb cap govern. Inés Arrimadas va dir que ella, si fos per ella, miraria que els partits no independentistes anessin al màxim d'units en aquesta legislatura per fer front. Hi trobaran el PSC en aquest front? Depèn. Nosaltres fronts ja saben que no ens agraden. I, a més, ella, jo crec que aquí va incórrer en una petita contradicció, que encara, com no l'he vista, no li he pogut dir, però li diré en privat també. Ella diu, hem d'anar junts, però el PP ho està fent fatal. Diu, home, anem a veure, si vols anar junts, et moderes una mica, perquè, clar, com vols que els altres vagin amb tu si tu dius que vols anar amb ells, però per criticar els altres i millor? Perquè estan competint electoralment, senyor Iceta. Vostè ho sap de sobres, això. Clar, però en la vida, perdó, teta i sopa no caben la boca. Vull dir que si vols anar junts, vas junts, si vols criticar, vols criticar. Però anar junts i criticar és més difícil, senzillament dic això. Per tant, que hi ha punts de connexió en què ens podem posar d'acord, efectivament, si nosaltres estem dient s'ha de respectar la legalitat i el govern eventualment no la respectés, nosaltres estaríem d'acord amb els que diguessin s'ha de respectar la legalitat, però és que és el normal. Per cert, amb això d'anar junts o no, segur que vostè ho ha vist, perquè és usuari de les xarxes socials, alguns polítics han fet córrer aquestes últimes hores una fotografia d'un dinar... Secret. D'un dinar... Ens confirma vostè que era el torneig... Oh, i tant. El que passa és que és veritat que qui va fer la foto ja ho devia fer amb certa, diríem, coqueria, perquè la taula en què hi érem estava just en una de les quatre cantonades, però hi devien haver 200 persones dinant en aquella sala. Algú l'ha titulat com l'Assemblea del 155? Doncs no. Era la reunió amb una invitació de Javier Godó en el torneig que porta el seu nom. Doncs va convidar molta gent. Després he vist altres fotos d'altres dirigents polítics d'altres colors i va coincidir aquest dinar en què, efectivament, hi havia el Conde de Godó, hi havia en Màrius Carol, hi havia el García Albiol, la Inés Arrimadas, hi havia en Jorge Fernández Díaz, hi havia més gent, no recordo exactament, però, en fi, era aquest. Ara, m'ha fet gràcia perquè això volia ser un sopar de conciliàbul i era un dinar enmig de 200 persones amb el motiu d'un dels tornejos de tenis que donen nom i prestigi a la ciutat. Però, a part de tenis, devien parlar de política. Bastant, bastant, bastant. Més de política que de tenis? Més de política que de tenis. Més que de política, diria, d'actualitat. Però sí, sí, d'actualitat política i econòmica. Molt, molt, molt. I entretingut, perquè a mi m'agrada parlar amb tothom, veu? Ara surt... Sí, això ho ha explicat La Vanguardia. Ràpidament ha tret altres fotos del mateix, diríem, esdeveniment o del mateix pretext per altra mena de reunions o de contactes. La veritat és que jo crec, aprofito per dir, que entre els polítics catalans es parla menys del que s'hauria de parlar. També passa a la política espanyola, i no cal dir, entre responsables catalans i espanyols. I, per tant, jo crec que hem de parlar molt més. Hem de parlar en públic, però hem de parlar també en privat i discretament per arreglar algunes coses, sí. I hem de participar del trofeig Godó també, quan convé. Senyor Iceta, tots els articles, els tuits, el contingut del pensament escrit de Quim Torra, que va ser molt present en el primer debat d'investidura, creu que el perseguirà els mesos o els anys que duri aquesta legislatura? Sí, em temo que sí. Dic em temo perquè jo crec que el que ha escrit, i per tant el que pensa, no ho comparteixo en absolut, i en alguns casos considero que no l'habilita a ser president. Si un vol ser president de tots, no pot mirar, diríem, mig país amb sospita. Deixem-ho així. Ara, nosaltres hem dit, escolti'm, nosaltres el que ens han elegit els ciutadans és per jutjar-lo com a president, per controlar i impulsar l'acció del govern. I, per tant, nosaltres el que farem és jutjar els seus actes i les seves decisions. Ara, el que ha escrit és un horror. I ara, molt ràpidament, suposo que hi ha hagut molta gent interessada,
la premsa estrangera... Home, Inés Arrimadas va dir que s'encarregaria personalment de traduir-ho. Però és que no sé si ha fet falta, però no, que ho va fer, ho va dir així. Alguns ho devien captar de seguida perquè he començat a veure articles a premsa estrangera molt estranyats o fins i tot alarmats. Perquè, clar, si tu parles de, diríem, amb certa lleugeresa, de races, si dius que els catalans són els bons, els espanyols són els dolents, que els catalans que no parlen català és que no són prou catalans, etcètera, etcètera. Per fer-ho suau, jo li vaig llegir l'article del PSC i la Cabra, que després em va dir que era una ironia, però, en fi, era una ironia una mica pujada de to, per el mínim que es pot dir, no? Jo crec que ell pensa així. O si ell és admirador de nosaltres sols, doncs què hi farem? Ara, una persona que realment sigui admirador de nosaltres sols i que ho faci amb coherència i amb conseqüència pot ser un bon president de la Generalitat? Jo crec que no. Ara, també és una opinió. Jo crec que això el perseguirà. I molts, i fins i tot gent propera al món independentista, parla com a mínim de tret al peu. Perquè, efectivament, l'independentisme volia presentar una imatge, gairebé diria, progressista, oberta, democràtica, d'un nacionalisme, per dir-ho així, cívic. I no s'havia calibrat això abans, senyor Iceta? És que fins que no troba... Jo, mira, jo tinc... Miri, jo tinc tot el que he escrit des de l'any 79 a internet, en una pàgina meva. I vostè hi trobaria coses que diria, mare de Déu, quines coses deia, no? Per exemple, jo tenia molts dubtes, era contrari a l'ingrés a l'Aliança Atlàntica. Allà queda aquell article, i quedarà per sempre. I algú dirà, ah, després va canviar de posició. Quan un es dedica a la política, totes les seves opinions després se li poden retreure o recordar. I el que passa és que en el primer moment, Quim Torra, jo crec que potser de forma molt ingènua, va dir 4 tuits, i després resulta que no són 4, són 400, i que no són tuits només, sinó que, a més, hi ha articles. I, clar, els articles són expressió d'un pensament més articulat. Un tuit, a vegades, el fas en calent, estàs empipat, canvies una paraula per una altra, com quan l'altre dia va parlar de crisi humanitària. Escolti, es va equivocar, diguem-ho clar. Ara, si hi ha un pensament consistent de molts anys amb una determinada direcció, doncs, home, després t'ho poden retreure. Ara, això ha de ser el judici sobre la seva actuació com a president? Jo sóc el primer que dic no. El judici sobre l'actuació com a president només es pot establir a partir de decisions i actuacions fetes com a president. I acabem. En la seva intervenció vostè li va demanar una reflexió sobre l'espai públic i la convivència. I li va dir directament, no crec que sigui una bona idea posar un llaç groc a la façana de la Generalitat, que és un dels primers gestos simbòlics que ell va anunciar. Pot posar algun exemple més, senyor Iceta, del per què no és bo que el llaç groc... Se l'està jugant, eh? Per què? Perquè no porta vostè un llaç groc? Jo? Vostè és conductora d'un programa de la televisió pública. Sí. Vostè té tot el dret de tenir totes les idees que vulgui. Però vostè mateixa, jo estic convençut, que pensa, quan estic fent la meva feina de conductora de l'espai de màxima audiència de la televisió pública, no puc lluir qüestions que són de la meva llibertat, de la meva opinió, perquè no vull condicionar els meus espectadors. Potser no, potser no ho ha fet per això, i ho ha fet per una altra cosa i em demanen. Però jo crec que aquesta cultura de dir hi ha coses que li diem espai públic, que són de tots, i per tant ningú té dret a colonitzar. Jo, per exemple, posava un altre exemple. Jo moltes vegades porto el pin del meu partit. Ara porto molt més la senyera, però depèn de com vaig vestit, porto el pin del PSC. Si jo fos mestre, jo no donaria classe als nanos amb el pin del partit. Per respecte a totes les idees. Perquè no vull que pensin el mestre, que té normalment una autoritat especial sobre els nanos, sobretot quan no són encara majors d'edat, quan tenen 12, tenen 10 anys, no vull que pensin que el que jo porto és el bo i el que no, no. I, per tant, és una reflexió que jo ja sé que pot ser fins i tot molt dolorosa, perquè hi ha molta gent que amb tota legitimitat vol mostrar la seva solidaritat amb persones que estan a la presó. I tenen dret a fer-ho. I, per tant, aquesta distinció entre el que en podríem dir llibertat d'expressió individual i neutralitat de les institucions o de l'espai públic no sempre és fàcil de delimitar. Jo per això li deia, escolti'm, jo vull fer la reflexió, no per acabar-la, sinó per posar-la sobre la taula i perquè vostè també hi reflexioni. I li vaig posar un exemple més extrem, encara. Imagini's vostè un tribunal d'oposició i veu que tots els que estan al tribunal d'oposició porten el llaç groc. Vostè com farà la prova oral? Portarà el llaç o no?
Més aviat algú pot pensar... És un tema d'espai públic. És que l'altre dia vam entrevistar una noia que un jutge li va fer treure un llaç groc per casar-se, eh? O no, no era un llaç groc, era una xapa de llibertat de presos polítics. Jo crec que amb això el jutge va anar massa lluny. Encara que el jutge pot haver pensat, com devia ser una boda civil, o en tot cas l'acte dins del tribunal i dins d'un jutjat, el jutge potser va dir, escolti, dins del jutjat no es poden portar aquests símbols. Jo crec que per això és difícil de calibrar i de regles rígides. Aquella persona, aquella noia, aquella dona és solidària amb els presos i, per tant, el dia que es casa també ho vol dir. I és una cerimònia de 5 minuts. Jo crec que aquí el jutge es va extralimitar. Però... segur que si el jutge hagués vist a la porta del jutjat un llaç groc, hagués dit traieu-lo, i amb això hagués tingut raó, perquè un espai públic és un espai de tothom, i la gent s'ha de sentir igualment acollida, pensi com pensi. I, per tant, jo crec que hi ha un espai a reflexionar, i aquesta idea, per nosaltres, molt important, i per altra gent, també, suposo, del respecte, és molt important. O sigui, tothom hem d'acceptar les opinions dels altres, acceptar que no tothom pensa com nosaltres, acceptar que els altres poden tenir també la seva part de raó i respectar-ho, perquè només des del respecte podrem parlar, només des del respecte podrem negociar, només des del respecte podem acordar. Miquel Iceta, ho deixem aquí, és gairebé un quart de 10 del matí, m'ho he estat una mica tard i ho hem allargat una miqueta més. Veurem aquesta legislatura, el que dura, com funciona, curta serà? Miri, si hem de fer cas a algunes veus que surten, o fins i tot a una cosa que va dir Carles Puigdemont a l'Estampa, pot ser curta, però per què? Si han de ser de 4 anys, jo amb això també soc una mica... Potser a mi m'interessaria que fos curta per aviam si la propera vegada em va millor, no? Però és que jo crec que els ciutadans voten per 4 anys. I tenen dret a tenir una certa estabilitat i una certa continuïtat en l'acció de govern. Per tant, jo li dic, el govern que es farà segur que no m'agrada, però jo desitjo una legislatura llarga. Ara, no depèn de nosaltres. Aquí també s'ha de dir, jo crec que el president Torra n'és absolutament conscient, només ell té la facultat de dissoldre anticipadament el Parlament. Jo espero que, si mai arriba a prendre aquesta decisió, la prengui ell i no li prenguin. Miquel Iceta.